La intel·ligència artificial és una eina que té grans possibilitats, però que necessita un gran component ètic darrere. Com generarà documents de comunicació clara? Com podrà millorar els nostres documents? Doncs té molt a veure amb tot allò que s'ha pujat a la internet i que permet que en totes les llengües, inclosa la nostra, puguen les màquines comunicar-se de manera clara. Nosaltres volem comunicar. No aspirem a fer literatura ni a anar a pel Nobel de literatura. Aspirem a que ens entenguen. Hem de garantir que la persona administrada entenga què li diem. Perquè és molt important, perquè d'allò se'n desprenen conseqüències. Pot tindre conseqüències positives, rebre una subvenció a la qual a la millor ni pensa d'accedir perquè no entén què ha de fer, o per contrari, poden venir sancions a les quals s'enfronta i ha de saber quins recursos pot presentar, per què li ha passat això. Les coses que fem són importants i si ells no ens entenen és perquè nosaltres no ho hem comunicat bé.